preparat ja Toni Salvador. Gerra de la bola. De que s'estaven agafant tots dos i al final hi ha pogut guanyar la posició. Ho provarà Humberto Méndez. Gol, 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 gol. Gol d'Humberto Méndez, que l'ha rebut a la cantonada per fabricar-se aquest xut. Sorprèn a tothom, sorprèn també a la Gireig, i marca el seu segon gol de la temporada. Entre les guardes i el pal, marca el Noia, marca Humberto Méndez. Un bloqueig a l'Aleix Esteller, fantàstic. La segona i tercera millor defensa, també. Bé, ja t'ho deia, no?, el fet que és un equip que va de seguida a la que pot. Compte el gol, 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 gol! De Toni Salvador, que treu una bomba a l'escaire, la creueta. Diria que ha tocat els dos pals. Ha donat temps mort al Sant Just, perquè 16-38, amb la punteria final dels jugadors del Noia, marca Toni Salvador, que també portava un gol fins ara, segon gol de la temporada, amb aquesta bomba. Aquí ho veuen, escoltarem Mia Ordeig. Tan just d'escurçar distàncies després d'aquest 0-2 que hi ha al marcador. Anima el pavelló de la Bonaigua quan ja hem creuat la codó de la primera meitat. Esport 3, l'espectacle de l'Hockey Lliga. Ibapo Calte, treu la rematada i gol, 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 gol del Sant Just, gol de Joan Pujalte per entrar de nou en el partit amb aquest reguitzell de ganxos i contraganxos, més aviat curtets, Jordi, però amb una excel·lent definició. Ara aquí el veurem, que fàcil ho ha fet. Se l'ha portat a un costat i, en vez de buscar-li el ganxo llarg, el que ha buscat és el ganxo curt i pel primer pal. Gran definició de Joan Pujalte. Doncs 1-2. Martí Gavarró, i torna a entrar Toni Salvador. La controla Jordi Bargalló. Compte, gol, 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 gol de Jordi Bargalló per dir, ep, que som el Noia, ep, que no ho volem passar malament, ep, que estem marcant amb el xut exterior, i ell, que ve de fer un hat-trick, posa l'1-3 en el marcador per silenciar la graderia. Com estan disparant avui els jugadors del Noia, eh? Sí, ha sigut aquest, diria que ha sigut un llançament de canet. Ell ha vist que guanya l'equip de Sant Sadurní. Tots tres gols de llançament exterior amb potència i col·locació. I el quart gol, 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 gol! El quart del Noia, ara no ha estat de xut, sinó de jugada elaborada. La posa perfectament Ivan Morales, i Toni Salvador, que no és un especialista, la engalta cap a barraca, cap a la xarxa, 1-4, 5-22 per arribar al descans. Repeteix Toni Salvador, que ja n'ha marcat dos. Dos. Sí, una bona, un bon bloc i continuació. Doncs es prepara ja Cristian Rodríguez, el xut, i gol, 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 gol de Cristian Rodríguez, que fa que sí amb el cap, esperen els companys, l'afició que ho celebra. 2-4, 20-13, són dos gols. S'ho torna a creure també el Sant Just amb aquest xut, podem dir, creuat. Posant, doncs, a que estigui aquest partit super, super, super interessant. Joan Pajalte, que ha trencat una ratxa de 4 partits sense marcar, amb el primer gol de falta directa. Ja es prepara. Encara Pujalte amb la bola. Encara la controla. Troba rematada i gol, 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 gol. Gol de Joan Pujalte, que s'adreça a l'afició, a la penya del vidre. Aquí els veuen, que embogeixen per posar el 3-4 de l'1-4 del descans. El 3-4 en 8 minuts, i pot passar de tot en aquest partit. Vegin l'excel·lent definició, fa fàcil, Jordi. Sí, sí, realment, les dues, i quiet, eh? Pràcticament tot ho fa, aquí està esperant molt quiet, i ara l'ha agafat i li ha posat a dalt. La rebrà Cristian Rodríguez, pressionat pels jugadors del Noia. Encara Gerard Miquel, que mira porteria, compte! Gol!
xutat, Gerard Miquel, dona xutat. Si estava un cantó de la pista, en pista pròpia, treu una altra bomba i empata el partit. Hem dit a la primera part que quedava molt de partit, doncs sí, 15-0, 9-4-4. Golaç de Gerard Miquel amb aquesta bomba i a temps mort. Escoltarem a mi, Ordeig. S'ha girat gairebé sense mirar porteria, de memòria l'ha enviat al ferro. Ha vist el Sant Just, la controla Jordi Bargalló, que rep la pressió de dos jugadors del Sant Just. Mirant de controlar-la, l'equip de Sant Sadurní. Bona entrada de Gavarró. Jordi Bargalló. Amb Rovira, moltes ajudes. Bargalló, compta el rebot. Gol, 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 gol. Gol d'Humberto Méndez, el xut des de mitja pista, que atura la Ginets, la bola queda morta. Méndez, que estava amb la canya a punt, i l'envia a les xarxes, un gol molt valuós. Martí Gavarró, 7 de 18 pel Noia en la falta directa aquesta temporada. 7 gols en 18 llançaments. I amb Martí Gavarró, que n'ha fet 6 de 15. Els 6 gols que ha fet Gavarró, tots de falta directa. Es prepara Gavarró, que fa una primera finta. Encara la Ginets. Gavarró i gol, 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 gol. Gol de Martí Gavarró per tornar a escapar-se en el marcador, per superar els moments de dificultats, amb una definició que ha recordat a les que ha fet Joan Pujal, té, Jordi. Sí, sí, molt fàcil. Sempre comença igual, amb els dos petits de millor no mirant, i després, molt ràpid, canxo i a llarg. I Joan, em sembla que feia molts partits per dins, que em sembla que no n'hem vist cap, que totes les faltes eren pilota aturada. Preparat ja Blai Roca sota pals, aquí el veuen, Pujalte. Encara treu la rematada i gol, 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 gol! Si les sap de memòria, si les té mecanitzades, si és que no en falla ningú, 3 de 3 per Joan Pujalte, per posar el 5 a 6, 4 a 41. Encara no s'ha acabat el partit, encara no s'aixequin de la butaca. Esperin saber què passa, que és un partidàs entre el tercer i el segon. I Joan Pujalte les fa com vol, 5 a 6 en el marcador, hat-trick per Pujalte. I pobre Blai, avui somiarà amb el Joan. Amb el Sant Just suma 100 gols clavats entre hoquei Lliga i hoquei Plata. 4-5 en el marcador, busca l'empat a 5. Perdó, l'empat a 6 en el marcador. 5-6, hi va Pujalte, s'ha llançat ja Blai Roca, aixeca, pica, i gol, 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 gol! Sant Just, el pavelló de la Bonaigua, que s'ensorra. L'ha enviat al travesser, però que ha pogut pescar el rebot Joan Pujalte i posa l'empat a 6. Gest de resignació de Blai Roca. 4 de 4 en la falta directa de Pujalte, que ara sí que ha canviat la definició. L'ha canviat perquè el Blai també li ha canviat. Clar, ja no podia fer res més, el Blai. Un Ivan Morales que no ha provat aquest any cap penal. Sí, la falta directa, però no ha xutat penals. Ja es prepara Morales. Estic carregat. El llançament, desvia la Ginets. Desvia la Ginets el llançament, però recull encara la bola. Morales, que la penjava al segon pal. Parla ara és el Noia Freixenet. Avança Bargalló, troba la rematada. La Ginets al primer pal. L'acaba controlant Xavi Crespo. Quedaran 5 segons. Cap a Gojalte. Compte la passada cap a Cristian. Se li va el control. Talla Salvador i final. Final de partit, final de partit del pavelló de la Bonaigua, amb aquest empat a 6 en el marcador, en un festival d'hoquei.